serena, enyoradissa, abisme de dubtes creixents en plujosa tardor. Com la bellesa d'una fageda autumnal, ocre intens, capvespre silent. Pots córrer prest, però el temps sempre guanya amb contundència, amb claredat, suaument, amorosament t'acarona, et dona treves. Petites treves. Fas com que no t'importa, Molt boniquíssim. però et saps dolçament vençut. Obres els ulls, balenes. Somies despert, invoques llunes blanques, et rebel·les, t'enamores. Vols un refugi, vols una illa, vols una treva, vols una mà, mirar-la als ulls. Que te facis genial, tio, estaves inspirat, eh? A veure si és